Hola, hola! Què tal? Arriba una de les parts més divertides, però també un dels moments on s'ha d'anar més en compte, que són les activitats d'aventura. Per cada activitat s'analitza el detall d'espai on es realitza per part de l'equip tècnic de Rosa dels Vents, que juntament amb enginyers i arquitectes seran els encarregats del disseny i del muntatge de les estructures. A més de passar per una inspecció anual per part d'una empresa externa i 4 d'anuals per part del nostre departament tècnic, a Rosa dels Vents no en tenim prou. I per què? Doncs perquè els nostres directors de lleure es passen cada dia per les activitats revisant les seves estructures i signant conforme tot està ok i ja pot començar l'aventura. Tot el nostre material està homologat i els monitors ens assegurem que els nens el tinguin ben col·locat i en facin un bon ús, ja sigui un telebard, un casc, una armilla flotant, i un cop tots assegurats, ja ens ho podem passar bé.